Hola a tots, com estem? Esperem que hagueu passat un bon cap de setmana i avui us proposem uns estiraments per començar bé la setmana i estar una miqueta relaxats, d'acord? Començarem. Són els estiraments que fem amb els petits, o sigui que petits i petites a fer-ho, com ho feu aquí al col·le, i després vull veure aquests vídeos tan xulis. Hola, què tal? Com esteu? Esperem que molt bé. Aviam, avui havíem pensat, a veure què us sembla, fer una mica d'estiraments, d'acord? Fem estiraments i així comencem la setmana amb calma i tranquil·litat. Us sembla bé? Doncs vinga, comencem. Començarem fent 10 respiracions, d'acord? Agafarem l'aire pel nas i el traurem per la boca. Tanquem els ulls i comencem. Agafem aire pel nas. Agafem tot l'aire possible pel nas. El deixem anar a poc, una altra vegada. I per últim, molt bé, noies i nois. Ara farem una mica d'estiraments. Primer amb el cap. Començarem d'un cantó, un, a l'altre, 2, 3, 4, 5, 6, podem apretar una mica, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, ara amunt i avall, d'acord? 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara rodarem el cap 2 vegades cap a un cantó i 2 vegades cap a l'altre. Mireu, a poc, que no ens maregem. 1 i 2. Ara cap a l'altra banda. 1 i 2. Molt bé. Ara baixarem una mica i treballarem les espatlles. D'acord? Pugem i baixem 10 vegades. 1, 2. Hem de fer força cap a baix, 1 i 2. 1, 2, 1, 2 i 1 i 2. Molt bé, hem fet 10. Ara podem posar les mans aquí per ajudar-nos i farem rotacions enrere. Veieu els meus colzes que van enrere? Hem de fer rodetes cap enrere. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara cap endavant. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara baixem i relaxem una miqueta els braços. Fem així. Molt bé. Ara estirarem els braços. Ens agafem les mans i estirem endavant, endavant, apretem tot. I amunt, tot el que pugueu, ben estirats. I descansem. Tornem-hi. Endavant, tot el que pugueu apretar. Amunt, estirem els braços tot el que puguem. I deixem caure els braços. Vinga, una altra vegada més. Deixem caure. I l'última. Estirem. Cap amunt. I deixem caure. Molt bé. Ara espartarem una miqueta les mans. D'acord? I farem així. Veieu les mans? Tancarem, apretant amb molta força. I obrim igual, amb molta força, estirant bé els ditets. D'acord? Una altra vegada. Molt bé. I obrim. Una altra vegada. Molt bé. I l'última. Molt bé. Ara estirarem els braços d'un en un, d'acord? Ens estirem cap al cantó fent punt, i aguantem aquí una mica. De manera suau, canviem el braç. Una altra vegada. Molt bé. I l'última. Perfecte. Ara passarem els peus i les cames. D'acord? Doncs vinga, estirem els peus i arronsem. 1, 2, 3 i 4. Molt bé, ara amb els peus així fem 1, 2, 3 i 4. Molt bé. Ara ajuntem els dos peus. D'acord? Veieu? Els podem agafar així perquè ens siguin més fàcils. I apretem les cames cap al terra. Tot el que puguem. D'acord? I pugem. 1. Tornem a baixar. Aguantem una miqueta. 2. Una altra vegada. 3. I l'última. Vinga, apretem ben fort les cames. I 4. Molt bé. Ara farem un petit massatge als peus i l'acabarem de despertar. D'acord? Hem d'acariciar la planta del peu. Molt bé. Així. I li fem uns copets a la planta. Amb el puny. Tanquem les mans i uns copets. Ens aguantem així la cama i rodem el peu. 1, 2, 3 i 4. Cap a l'altre cantó. 1, 2, 3 i 4. Molt bé, canviem de peu. En recordeu, primer fem un massatge. Així, acariciem. Tanquem punys i copets. De manera suau, Molt bé. I ara el fem rodar cap a una banda. 1, 2,
4, i ara cap a l'altre. 1, 2, 3 i 4. Molt bé. Podem estirar les cames i fregar. Vale, ho fem així, perquè es despertin les cames. Que no quedin adormidetes. Molt bé, ara hem despertat una mica tot el cos. Per últim, farem un massatge a la cara. D'acord? Mireu, comencem per les celles. Molt bé. I l'última. Ara baixem cap a les galtes. Vale? I fem així, picadetes amb els dits, de forma suau. Molt bé. Que despertarem tots els músculs. Molt bé. Ara el nas. I fem un massatge des de dalt fins a la punteta. Molt bé. Tornem des de dalt fins a baix, una altra vegada, des de dalt, fins a baix, i l'última, des de dalt, fins a baix, molt bé. Ara els llavis, també farem copets de manera suau, per despertar els llavis. Molt bé. I ara baixem fins a la barbeta. Farem pas lligades tubetes, d'acord? Per la part baixa de la mandíbula fins a arribar a la barbeta. I tornem. Una vegada. I l'última. Fem com si ens rentéssim la cara. 2. 3. I 4. Molt bé, espero que us hagi anat bé aquesta relaxació, aquests exercicis. I res, ens veiem demà amb una altra coseta. Molts petons i cuideu-vos molt.